L'alcaldessa de València ha anunciat un pla d'inspecció en discoteques, locals d'oci i apartaments turístics de la ciutat. Ja s'ha creat un grup de treball que tindrà reunions quincenals per a planificar les inspeccions. L'objectiu és minimitzar els riscos i incrementar la seguretat després de la tragèdia ocorreguda a Múrcia, on han mort 13 persones a un incendi en discoteques que no tenien llicència d'activitat. Avui mateix, així en l'Assemblea de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, vaig aprofitar per a anunciar que l'Ajuntament de València posa en marxa un pla específic de reforç i d'inspecció a tots els locals d'espectacles i també als apartaments turístics i tots els locals d'oci en general. No? Hem fet una reunió entre els dos departaments, llicències d'activitat i policia local, s'ha creat un grup de treball, van a tindre una reunió quincenal per a programar i planificar totes les inspeccions que se van a fer a tots els locals que estan en la ciutat de València. Jo crec que els ajuntaments, si avui és un dia per a parlar de municipalisme, hem de fer un esforç després del que ha passat en Múrcia per a reforçar tots els serveis municipals i per a intentar que, evidentment, no torni a passar res del que ha passat en aquesta tragèdia i que totes les inspeccions se facin de forma puntual, que estiguem damunt i pendents de tots els locals que no tenen les coses en regla. No? La seguretat de les persones és el primer.